jo crec que una de les coses que a mi m'ha sorprès és que el fet de ser director de La Vanguardia tothom posa la lupa des del primer dia, no? És que nosaltres el que no podem és agafar la bandera i posar-nos a primera fila. Nosaltres intentem ser el mirall de la realitat. Jo sí que l'única cosa que vaig dir és que crec que hem de baixar una mica l'espuma. És baixar una mica l'espuma. La cervesa s'ha de tirar bé. Nosaltres cada dia fem un trencaclosques. Fem un trencaclosques de l'actualitat, deixem peces fora. Però al final el trencaclosques, diguem, ha d'estar perfectament quadrat. I que la tecnologia va molt ràpida. I no sabem quin serà el suport que finalment triomfarà.